a 320 quilos de carn. És motiu de descalificació perquè... Que se prepara la docena de Ribes, de Ondara. La guerra de Guard Prado, Huracán Eliseo Ribes, Castanya d'Estorrat, la Mora de Vicente Monjo, dels Poblets. Aquestes són les cavalleries que a continuació tenen que fer l'actuació. Un animal como cuides mi vida, ansiedad, angustia, desesperación. Molt bé, no es palmen, que és de fort. Cavalleria, i apareix una broma. En una pista aproximada de 60-65 metros, el equipo de carretera y caballería debe perder esto. En 3 parades obligatòries. Des del cas de l'animal a la telera. Això perquè no té que puntuar i que... Molt bé. El temps invertit és de 3 minuts 43 segons. 3 d'ara. Molt bé. Cavalleria d'Ondara. Molt bé, bandera. Lucera. Perdoneu, Champi de Pasqual Moll, d'Ondara. Champi de Pasqual Moll. Molt bé, de bandera. Sí senyor. En 625 quilos de càrrega.
de Pascoma, Ondara. Molt bé, Xampi. El temps invertit és de 50 segons. 50 segons invertit el Xampi de Pasqual Moll d'Ondara. A continuació, la guerra de Bar Prado, també d'Ondara. I l'huracán de Liceo Ripes. Castanya d'Estorrat. En pista, guerra de Bar Prado d'Ondara. Pesa 260, en arrastre 650. 2 quilos i mig de càrrega per quilo de pes de l'animal. Guerra de Bar Prado de 1 minut 20 segons. 1 minut 20 segons. Ja preparant-se huracán de Liceo Ribes, Castanya d'Estorrat, la Mora de Vicente Moncho d'Espobler, la Romera del Bar Gallo, Lucena de José Alcarà, Juanito de Manolet i Morera. Caballeres corresponents a la segona categoria. De 2021 a 321 de car. Señor Curro, ¿dónde está? Contigo. Es recorda que soles es pot pegar un total de 4 baralles a les cavalleries. Això és un carro que va pressar. Esta cavalleria ha passat en un temps de 48 segons 9 dècimes. Me llevan vara hoy. ¿Te dejan pegar? Han tirado ya mucho. No tendría fora. El tens ahí?
alguno que pase per la tribuna. En pista a punt d'eixir, la Porrona i la Romera, de Matías Rostoll i el Gallo del TEA. Ojo en les baraes, que este carro ja està dins la pista. Porta 3 baraes este carro. Atentos que només li quedan cartucho. Ahí van 2 aques tirant a presa. Sí senyor, de bandera a bandera. Una de les 2 és del poble. S'han acabat els cartutxos. Esta caballería queda descalificada. Lleve la operación. Moltes? Un centenar. Un centenar. Al fondo de la pista, la sala de sauna y masaje.
El temps invertit per aquestes cavalleries és de 46 segons 3 dècimes. Repetim, 46 segons 3 dècimes. Que vagin enganxant la leona i la careta. Los ayudantes que ayuden a poner el carro al puesto, ayuden a montar el carro al puesto, que pasen un favor. Del que no tenga feina ahí, que es pasen per carrer. Espera, home. Con cuidado. Ale, con cuidado. Ahora voy allá y vuelvo,
caballería, el tractor amarillo. Bueno, vos. Uy. Estos caballerías han iniciado un tiempo de 2 minutos y 46 segundos. Uy, Shaika. De pista, mogamos-hi el Porcín. Una volta al carro puesto que els ajudants de joc es baixen darrere. Caballería, el programa de la oficina, y nosotros un temps de 4 minutos y 36 segundos. Posa'm una cançoneta. Una cançoneta, Charis. La pedra és la que diu que no és.